Bé, tal com hem comentat al vídeo anterior, anem a veure com es poden exportar les qualificacions. Sempre hem d'anar a l'opció de qualificacions. Aquí veiem l'informe del qualificador amb el que ens sortirien les notes i aquí el que hem d'obrir és buscar l'opció d'exportar. Està a baix de tot i posa exporta. Un cop li diem que exportem, li hem de dir quin format volem exportar-ho, amb un text, un Excel, un OpenOffice. Trobem un OpenOffice. Quines notes volem treure? Volem descarregar, d'acord? I si nosaltres volem exportar, doncs, a més, les retroalimentacions o extreure algun alumne o si volem el valor real o en percentatge. D'acord? Quants decimals volem i ja ho tenim. Li hem de dir baixar i un cop li hem dit que baixa i ens baixa aquest full de càlcul amb les notes que tenim en aquest curs amb els seus usuaris. En el meu cas, com no tinc cap alumne, me sortirà un full de càlcul buit. No cal que l'obrim.